barnejat un poc el panorama, però s'ha comportat i tota la gent jove amb moltes ganes i molta força han fet dur el xop. Ha tardat un poc més del degut, però jo crec que ha caigut bé perquè estava un poc apretat en el lloc on l'han tallat enguany i crec que contents i així estan tots contents i és l'important. El xop està a la plaça un any més, jo crec que agraïts que no hi ha ningú incident. Ara que la pujada siga bé, que estiga bé i que no passi res ja, això és l'important. Ara és moment de pelar i netejar el xop abans de plantar-lo. Abel ens parlava del procés. Bueno, el procés és el mateix de tots els anys, és a dir, els festers tenen un xop en un lloc, normalment és una xopa, si pot ser prop del poble, doncs millor, es talla, es fa el peripé, la gent el porta, el pelem i després el plantarem. El procés és el mateix de tots els anys. Per què heu elegit aquest any un xop de la Font de Sis? A ser possible sempre intentem que el xop siga de prop, perquè els vehicles, la carretera i tot, entonces si pot ser de prop, perquè la gent disfruta més. No es toquen vehicles, anem a peu i es fa més festa. Les mans no falten, no?, per a portar el xop fins ací. No falten. És molt d'agrair a la gent perquè sense ells no podrien i la participació cada vegada és més gran. I ara estan explicant què és el que estan fent i què és el que van a fer. Ara estan el que és pelant-lo, perquè ara li se lleva la corfa, es lligaran les cordes, en les quals el plantarem des de cada casa i en les cordes i els cavallets la gent el pugem. El xop hi ha que deixar-lo sense la corfa i amb la destresa dels que dominen este apartat es deixarà llest. Avui ara és especial perquè ara ja després de tot l'esforç que ha supost portar-lo, ara esperar a aquells que tot bé la plantar sense problemes i a veure si puguem acabar la vesprada. Al voltant de la plaça trobàvem d'espectadora a l'alcaldessa de Montaverner. Belén Esteve es mostrava satisfeta d'estar present a esta festa un any més. Estic així com tots els anys perquè el senyor alcalde Jordi m'ha convidat i considero un plaer estar en tot el poble del Palomar. Els hi havia que visitaven per primera vegada el Palomar per viure este acte. Molt bé, és la primera vegada que ha vingut des del principi, perquè fins ara no havia vingut mai des del principi. Està molt xulo. Pensava que la pluja no mos deixaria fer res, però està molt xulo, la veritat. Els festers i festeres preparen les banderetes que coronaran el xop en el cop. Durant aquest reportatge hem parlat de la tradició d'esta festa, però què millor que ens parle de la història l'historiador d'Albaida, Abel Soler. Aquesta festa se sol desenvolupar en viles o poblacions fundades per Jaume I en el segle XIII perquè la majoria de poblacions de la vall d'Albaida eren de musulmans, però aquelles que van ser repoblades en els segles XIII i XIV, com és el cas del Palomar, Albaida, Benigànim, altres poblacions de la zona, se solien celebrar aquestes festes dels arbres perquè les van portar dels Pirineus, de l'Aragó, de Catalunya, on també se celebren encara. I són festes d'origen medieval, però l'origen no ve del segle XIII ni XIV, sinó que és anterior al cristianisme. De fet, es coneixen festes d'estes en tot l'hemisferi boreal, des de les Illes Canàries o Marroc fins al Japó. Vol dir que en algun temps molt primitiu, abans d'escampar-se la població mundial cap a l'Orient i l'Occident, n'hi havia aquesta festa de la primavera, que era la celebració un poc del culte a la natura, en el que és el mes de maig, l'esplendor de la vegetació. I això és un poc el sentit i la història d'esta festa. A poc, mentre el públic observa com es realitza la feina, es nuguen 4 cordes al tronc per subjectar-lo de les cases de la plaça i que cada any ho realitzen de la mateixa manera. No se recorda el temps, no se recorda, però de tota una vida, de pares a fills i abuelos, de tota una vida, sí. Van anar seguint... Continuant, sempre de pares a fills o de fills a abuelos, sempre la tradició no para. I això és menester que no pare mai, que vagi continuant-se a la festa. Col·loquen 3 cavallers de fusta per ajudar a plantar-lo en el forat situat a la plaça.
De nou, la força dels homes espentava els cavallets per ajudar a encaminar l'arbre al seu lloc. Les cordes, llugades de baix del cop, aguanten el xop des de dalt de les cases. Els veïns d'estes vivendes estiren d'elles amb força. Els més joves són els que estiren dels cavallets al crit d'arriba, plantant cada vegada més el xop i sempre tenen que anar en concordància amb les cordes per tirar del costat que calga per a que vagi recte. Una vegada ja plantat el xop, els aplaudiments eren el soroll general de la plaça. En este moment, els festers i festeres prepararien al centre de la plaça les taules amb faves, cacau, tramús i olives i les ampolles de vi. El públic agraïa esta picada i es situava al voltant de les taules per menjar i beure. A les 9:30 de la nit es concentraven de nou a la plaça del Xop amb rams a la mà per acudir a l'ofrena de flors. Primerament eixirien els festers i festeres al ritme de la música de la banda del Palomar. Tots junts es traslladarien a l'església de la població per oferir-li els seus rams a la Mare de Déu dels Desemparats. Primer seria el torn per als pastorets i pastoretes que, a banda de donar el ram de flors, dedicarien unes paraules a la Verge. Els festers i festeres també van participar en l'ofrena. Estos joves van oferir les seues flors a la Verge dels Desemparats. Una festera va dedicar a la Mare de Déu unes dolces paraules en representació de tots els seus companys i companyes. La casa que porta el teu nom està tota engalanada per mostrar-te el nostre afecte de manera entusiasmada. El teu poble et fa l'ofrena més desitjada, un xop ben plantat esperant la teua arribada. El pastor i els seus pastorets t'ofereixen el seu ball a ritme de tabaler. Ondejarà la teua bandera de la manera més sincera, custodiada per dos xiquets que semblen dos angelets. I nosaltres, amb aquestes flors, t'oferim tot un any d'esforç per preparar la festa que tot el poble du al seu cor. Visca la Mare de Déu dels Desemparats! A continuació es va realitzar a l'interior del temple el ball dels pastorets. Estos xiquets i xiquetes van ballar al ritme del tabal i a les ordres del pastor que els guiava amb el xiulet.
El públic aplaudia l'actuació dels jovenets i jovenetes. L'acte finalitzava amb el cant de l'himne a la Mare de Déu dels Desemparats. Els 14 festers i festeres van voler deixar constància d'este moment i es van fotografiar als peus de l'altar baix la imatge de la Verge. Després, tots junts, es van traslladar des de l'església fins a la plaça en passacarrer per realitzar el sopar de Germanor. Els veïns i veïnes, junt als festers i festeres, van compartir este sopar, on també va estar present l'alcalde de la població. Taille-moi les hanches à la hache, j'ai trop mangé de chocolat, croque-moi la peau, s'il te plaît, croque-moi les os, s'il le faut, c'est le temps des grandes métamorphoses. Au bout de mes tours, petits seins sinus pointus et dodus de noisettes craques, tu les manges, c'est le temps des grandes métamorphoses. A la 1 de la matinada, la música va ser la protagonista amb l'actuació de l'orquestra Límite. Els cantants del grup van acompanyar al públic amb les seues veus mentre ballaven. A la plaça de la Verge dels Desemparats i als peus del Xop, visitants i veïns i veïnes del Palomar van ballar al ritme de la Límite. El diumenge 8 de maig, a la 1 del migdia, a l'església parroquial de la població s'iniciava la solemne missa en honor a la Mare de Déu dels Desemparats. El temple estava ple de veïns i veïnes del municipi que van acudir a celebrar junts este acte. Vi un cielo nuevo y una tierra nueva, pues el primer cielo y la primera tierra han pasado, y el mar ya no existe. Vi la ciudad santa, la nueva Jerusalén, que descendía del cielo.
finalitzar la homilia, tots junts, es van traslladar fins a la plaça del Xop, on es va ballar de nou el ball dels pastorets. Estos innocents joves van realitzar novament este tradicional ball del Palomar. A continuació, un any més, es va realitzar el Ball de la Bandera. En este acte, el ballador és acompanyat per dos angelets. Estos xiquets, junt al ballador, realitzen uns passos abans de ballar la bandera. Després s'iniciava el ball una vegada és agafada d'un balcó. Abans de dinar, no podia fer-se un descans sense disparar-se una mascletada, i on els valencians gaudim tant amb els espectacles de pólvora. A les 7:30 de la vesprada, i baix el Xop, es celebrava un concert a càrrec de la Societat Unió Artística Musical de Fontanars dels Alforins junt a la banda del Palomar. El concert va estar dirigit per David González, director de la banda que recentment ha complit el seu 30 aniversari.